La ràdio de tots. Ara i aquí comença la tertúlia de la ràdio. Un repàs a l'actualitat amb les opinions dels nostres col·laboradors i opinòlegs. No t'ho perdis. Ja ho saben, que en dilluns i en dimecres els nostres tertulians i opinòlegs i les nostres tertulians i opinòlogues ens visiten aquí a l'estudi número 1 d'Amposta Ràdio per dir la seva sobre temes d'actualitat. Avui contem amb la presència de Joaquín Forcadell. Joaquín, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Com va tot? Molt content d'estar per aquí. Bé, anem avançant. També de Toni Iniesta. Què tal, Toni? Bon dia. Vaig estar de llums i avui repeteixo. Ho vaig fer malament i toca fer recuperació. Sí, sí, sí. Bueno. Quan ho fas malament, toca recuperar. Has de tornar. Sí, sí. A més, volia compartir en Joaquín i en Evaristo. Evaristo Rufat, què tal? Bon dia. Bon dia, tot meravellosament bé. Molt bé, Evaristo. Avui hi ha un exercici de bondat per part del nostre company, Evaristo. Lo rentat de cervell veig que està funcionant. Fica't una miqueta per avant, si pots, perquè si no... És que no tinc més filia. Ah, però la cadira pot tirar per avant, home. Sí, trobes? Home, que tinc una panxa que no em deixa arribar. Molt bé. Vinga, va, anem amb els temes d'actualitat i no podem passar per un altre que no sigui aquesta manifestació de tractors pagesos que han decidit doncs fer-se sentir, sortir al carrer i dir que sense ells la fam arriba, sense la pagesia la fam pot arribar a les cases, perquè ells són els que produeixen les matèries primeres i es troben desemparats des del punt de vista de la Generalitat, del govern, d'Europa. Es queixen d'un augment burocràtic a l'hora de tirar endavant els seus negocis, dels preus que arriben d'altres països i els quals no poden competir, etc, etc. Vinga, va, comencem, Joaquín. Ui, mare, aquest tema és largo i tedioso, que diu aquell. Sí, home, a veure, és una manifestació d'un gremi que cau bé a la gent, no? És simpàtic perquè és el que ens dona el mitjà, i llavors sempre se l'enfoca d'una manera, però hi ha molts de temes a tractar aquí, o a analitzar, no? I suposo que per mi un dels problemes que tenen és que en tenen massa de temes. Jo he llegit diverses reivindicacions i són molt àmplies. I després tampoc no sé ben bé a qui van dirigides, no? Perquè van dirigides al govern, a la Generalitat, al ciutadà, a Europa. No sé, hi ha un munt de factors. No podíem anar mirant uns quants, no? Per exemple, per mi un dels més graves és que ara està de moda, no?, el que els estan obligant a portar una sèrie de papeleos i de coses que la veritat és que se'ls ho fa molt difícil, molt, lo portar a terme les produccions. L'opereu, doncs igual, estan fent a baix cost, que diuen, no?, produeixen i els ho paguen menys del cost. Vull dir, això és molt difícil de fer. I també, per fer un altre resum, s'ha d'analitzar el problema dels productes que venen de fora i les condicions en què venen, que xoquen les condicions que obliguen aquí. Però aquí també el tema se complica, perquè podríem dir, sí, vale, per dir alguna cosa, no? Tot el que ve de Marroc, doncs, no, tapem-ho. Però és que resulta que dins d'Europa els mateixos francesos se queixen dels espanyols. O sigui, el problema és més complex. Vull dir, és per fer una entrada, ho trobo moltes reivindicacions en una, molt complexa, i que ja és vell el tema, cuidado, que no estem parlant d'algo molt nou. Efectivament, són molts de temes, i especialment ja he vist que Europa ha fet marxa enrere amb la prohibició de pesticides per tal de que es pugui allargar almenys una temporada més l'utilització d'aquests productes per tal de millorar el rendiment de les collites. Saps que he treballat a la Càmera hasta fa 4 dies, no?, a la Càmera Rossera. I tant, que ho sé. I un dels serveis que ha tingut que crear la Càmera és una oficina tècnica per assistir al soci, al pagès, en tot el que és el tractament de la informació exhaustiva que els ho demana a part de les DUNs, ara està la DAN. O sigui, tenen que controlar-ho tot, el que tiren, l'insecticida que tiren, a quina hora el tiren, a qui li tiren. Clar, tot això, doncs, que no es fa per mal, perquè al final són controls, i els controls, bueno, sempre és bo controlar les coses, però és una feinada immensa per a gent que no està ni preparada. Per tant, tens que anar a fer caps a agències o a puestos que els ho porten, que és un cost més de tot, o a la Càmera, que els fan debades als socis, no? Però vull dir, jo això ho he viscut en primera... No en el meu departament, però sí que ho he vist, i la veritat és que és exagerat. Toni? Bueno, pràcticament Joaquín ha tocat tots els pals, no? Jo me deixaria aprofundir un parell de cosetes, perquè ja ho he dit, el tema d'importació, resulta que el que ve de fora no hi ha controls com hi ha aquí. O sigui, aquí m'estan fotent pals a les rodes, i resulta que el que ve de fora, doncs, bueno, mà d'obra més barata, abonos de dudosa qualitat, no sé què, amb la qual
qual estem competint en un preu, però en desigualtat de condicions. ¿Vale? Això és, sense desmereixer, és com comparar un Seat en su tiempo en un Mercedes, als anys 60, no? Per dir alguna cosa. Punto 2, que també vaig veure que sortia una noia que era més que agrícola, era ganadera o ramadera, ¿vale? Que parlava del tema de la burocràcia, per poder ampliar el bestiar, de passar de 50 a 53. Bueno, aquella dona és que, clar, te fan traure les ganes, tant de papeleo i tant de control i tanta cosa, que el que dius tu, ni n'entenem, toca morir a una gestoria en la qual encara el seu marge s'estreteix més i tal. Tema preus. És un tema recurrent cada vegada, però és que tornem al mateix. Potser que siguin entre els polítics, perquè quan anem al súper la gent de peu, que no tenim horts, ni tenim amics coneguts, que ens passen fruita, el preu que paguem allí, en proporció al que li paguen al pagès, és desorbitat. Clar, llavors dius, bueno, les grans superfícies i els intermediaris tenen un marge acollonant en detriment del pagès. Vull dir, aquí sí que podria fotre-me una miqueta el govern. I un tema per a mi molt important, ¿vale? Ahir estava sentint aquella senyora que sempre va molt ben pentinadeta, la Úrsula van der Breyen, clar, no sé sí, com s'hi diu, que per a mi que porta peluca, perquè sempre porta el mateix igualet, el pentinat aquell. Clar, jo em pregunto... La gran admiradora de Pedro Sánchez, quan lo veu... Se te'n va la veu de quan Manel? La gran admiradora de Pedro Sánchez, que dic que quan lo veu li tremolen els genolls. Bueno, no ho sé, a mi que porta peluca, perquè sempre va pentinada al detall, però bueno, és igual. Sentia parlar i pensava, en tot el respecte a aquesta dona, què collons, perdó, que vagi que feia gent de 5 anys no deia paraulotes. Què se sap un buròcrata, un polític, de la realitat del dia a dia d'un pagès? Però parlen allà com si fossin els amos del món. Sí. Home, suposo que tenen assessors, però assessors que tampoc no crec que sàpiguen gaire. Claro, jo veig, ho he dit sempre, veig una dicotomia entre la realitat de la gent de peu i el món, ara està de moda això que diuen els informats, la nube. Està gent una nube. Sí, una nube, vull dir, per a mi que no són conscients del que diuen. Està d'anar com pot donar classes a un pagès del que ha de fer, del producte que ha de tirar, o de l'hora que ha de regar, que deia Joaquín abans, no? Hi ha una dicotomia que no anem bé, no anem bé. També he dit una cosa, vale? Tot en defensa de l'espai i tal. El que no trobo correcte, des del meu punt de vista, és que col·lapsen carreteres. No, este és el tema que sempre ha passat en totes les manifestacions, claro que... Perquè hi ha una gent que té una urgència, una gent que ha d'anar a treballar, mil coses que afecten també a altra gent. Que em sembla bé que estan en una situació de defensar-se, que jo els apoyo, he votat un munt de plataformes en defensa de no sé què, però la manera de fer-ho, no ells, en general, a mi quan hi ha talls de carretera i afecta la vida normal d'un país, no és la que jo considero oportú. Baristo. Bueno, m'heu deixat molt poca cosa, Però bona, però bona. I al començar l'últim, doncs ja no em queda res. Què puc parlar? Has de ficar el primer. La pròxima parlaràs el primer. Començarem per l'últim que ha dit ell. Home, la col·lecció de les carreteres, vos imagineu que no ho fessin això? Qui els escoltaria? La Comunitat Europea ara els ha escoltat i ha dit que això dels líquids i d'això que baixarà el nivell. I claro, és l'única manera que entenen els governs. Les manifestacions, tristament, és així. Sinó que ja sabem que perjudiquen a persones normals que van al metge o que van a altre lloc, però digue'm quina solució hi ha, si no és així, no n'hi ha cap més. La solució que hi ha, Baristo, els polítics hi fiquen... Potser, si em deixes acabar... Sí, perdó. Després resulta que tenim uns personatges que ens representen a Europa que no se'n donen compte del que estan patint els pagesos aquí. Potser no estan ben informats de la pagesia, potser haurien de parlar més de la gent pagesa i quins problemes tenen, segur que no. Abans jo me'n recordo que els alcaldes, per exemple, quan feien obres, se n'anaven a totes les obres a pegar un vistazo, com estava l'obra, si hi havia algun problema, si no havia... Avui quasi no es veuen ningú. Si diuen dins dels ajuntaments, dins dels ministeris, dins d'això, i pràcticament no surten. Després hi ha una altra cosa que no heu parlat, el preu del gasoil també, perquè s'havia de subvencionar el gasoil pels tractors que estan treballant al camp. Després l'altre problema, el de l'aigua, que molta producció ha baixat perquè l'aigua no ha sigut el suficient. S'havia d'haver estudiat més això de l'aigua. Quant de temps estaven venint el canvi climàtic i que plouria menys i tot això, i si pogués plouria molt? Quant vegades ho saben? Tenen tècnics aquí per saber-ho. Ja quantes coses han fet? Ara ens hem trobat, igual que aquí, que no tenim aigua. Pues, home, ara hem de fer més desaladores, hem de portar aigua de l'altre lloc, hem de fer altres bases. Quanta aigua reciclem en aquest país? Els romans ja ho diuen, que era un país sec, Espanya. Però quanta aigua reciclem aquí? No, hi ha països que reciclen un 75% de l'aigua que gasten. Quanta ne reciclem aquí? S'ha fet un estudi. I quanta se'n perd? Quanta aigua se'n perd? De les fugues d'aigua. Pues si ho miréssim, veríem que un munt de litros. Algú ha mirat això? Algú ha estudiat? Algú ha evitat? Jo he vist alguns carrers en aigua, en 3 o 4 dies manant l'aigua allí. I qui diu aquí, diu allà, i diu a l'altre puesto, i diu al munt de puestos. Baristo sempre mos porta en vol,
No em vull. Jo vos porto la realitat, a lo que veig, sí, no, a lo que però, em diuen. No, però, no, però clar, estem parlant, però parlem de la pagesia. La pagesia, i ara estem parlant de que pels carrers... Però parlem de l'aigua, que també és... No és prova de l'aigua, també. Sí, l'aigua que arriba aquí també arriba a la pagesia, no? Que ve del mateix puesto, no? Sí, sí, per suposat, per suposat. I ja com veig que no d'allò, doncs ja paro i ja podeu parlar a vosaltres, si voleu. No, home, no. Home, no, ja està. El que passa que a poc a poc te'n vas anant cap allà... No, me'n vaig a l'aigua. Cap allò que tu vols acabar... És important pels pagesos l'aigua? Jo diria que sí. Quanta collita s'ha fet per la decrement que han tingut d'aigua? Doncs els ho veig a la collita. Vale? Pues, mira, l'arròs s'ha pagat allà més bé perquè no ho fan a Andalusia ni a Extremadura. Podia dir més coses, però ja ho han dit ells, dels països extracomunitaris que estan venent els productes més barats perquè els costos a ells surt més barat, els líquids no els controlen tant i, claro, venen aquí crec que, en camions. Jo crec que aquesta és una de les principals lacres. I resulta que passen els camions, passen primer per Espanya, que no ho controla, i després passen per on passen. Entens? Però, pues, bueno, i aquí tenim, acabo de moment això. Els que tenim una edat sabem que tot això va vindre... Si vos recordeu, hi havia una cosa que es diuen els arancels. Sí. Quan nosaltres érem, quan no estàvem dins Europa, i era complicat, tant. Llavors, quan un país volia protegir els seus productes, augmentava els arancels als productes estrangers. Això ho hem viscut. Quan l'Europa va arribar un moment que va dir, nada, país, llibre aquí, circulació. Llibre circulació. Aquí va començar un dels problemes. Després hi ha una altra cosa, els preus. Jo que he treballat al món del... En teoria, el cereal, en teoria, hi ha un preu de... protegit, no? Cosa que no passa al producte fresc, vull dir, això no... O sigui, podia ser intervindre l'Estat i dir, les carxofes se pagaran almenys al pagès a tant. Però això no es pot fer, perquè el mercat és el que mana. Quants cereals ens han portat d'Ucrània aquí? No, de cereals compren el que volen. Quan a nosaltres ens van privar de fer cereals aquí a Espanya, la majoria de puestos. Sí. I hem tingut que comprar cereals a fora. I després altra cosa, que també som còmplices una mica tots, eh? Perquè la política agrícola algo està fallant. Bueno... Clar, però clar, és que aquí hi ha acords internacionals que a vegades pues, parlem molt lleugerament, com es parlava de la von der Leyen, suposo que aquesta gent a Europa tenen assessors i deuen saber alguna cosa del que parlen, no sempre la sarden, però no pot ser que una persona que ve del món de l'abogacia decidís que així com així el que han de fer els pagesos, suposo que la cosa és més seriosa. Lo que també és cert que hi ha acords internacionals que fan que hi hagi aquest trasbàs de mercaderies, no? Del Marroc, les taronges cap a Espanya, les tomates d'Espanya cap a França, els no sé què de no sé on cap a l'altre lloc, i llavors això el que fa és desequilibrar totalment la balança productiva del país. Sí, però hi ha una cosa que però també som complis la gent, insistixo. Vull dir, nosaltres comprem sempre també... No, ara està més de moda ja el producte quilòmetre zero, es diu això, que és el de casa, el de proximitat, però durant molt de temps... com les grans superfícies, critiquem les grans superfícies, però les grans superfícies són les que van fer, entre altres coses, baixar els preus als aliments. I ara, si ho mires des del punt de vista productor, volem que els productes vagin millor. Però si ho mires del producte de consum, escolta, jo estic cansat de veure l'arròs, no sé què, bueno, puc dir-ho, que he treballat a Montsià, a 1,45 i al costat a 0,60. I moltíssima gent agafa el de 0,60. I també està arròs. Ah, doncs tu sabràs. I, no? I quins controls passa aquest arròs i quin control de qualitat. Però la gent també som còmplices en això. Clar, són còmplices perquè també depenen de la seva pròpia volem economia. Menjar, a veure, la globalització, volem menjar papalla tot l'any. Papalla no se'n menjava quan jo era menut. O no sé què, no? I cireres se menjaven al maig. Volem un altre món? Bueno, vale, doncs vale. Però el supermercat no el donem més barat perquè ho compren al mateix preu que nosaltres. Ho compren més barat perquè ho compren a països i a puestos, bueno, que és més barat. Sí, sí, però això pues que dic... Això s'ha de regular, no? Claro, però ho compren en grans quantitats. Però compren en grans quantitats. Regular. Esto és allò fora. Però vull dir, és un món que hem triat nosaltres, perquè l'altre món, el de les botigues, ja l'hem conegut nosaltres. I s'ha desaparegut el món de la botigueta de la tia Enriqueta. Desaparegut. Però ara tornen a sortir, eh? Sí, clar, ben productes... Tornen a moltes botiguetes, sí, claro. En gent emigrant, eh? No ho critico ni ho alabo. No. És així, eh? Vull dir, tornen a molta botigueta de barri, el que dius tu. Claro. Típic badulaque, eh? Típic badulaque. Sí, sí, no, com està... Que ja fixar, que com ho hem dit alguna vegada, com està tornant altra vegada lo del reciclar el vidre, que no sé què, ja és el que hem dit una vegada, que el món va pegant voltes. Bueno, jo, hi ha un tema que hem passat per damunt, que és el tema preus, això, l'agricultura, val? N'hem parlat una miqueta del tema de preus, tal com dius tu, has dit tu, em sembla recordar que has sigut tu, que has dit el tema dels preus, de que pràcticament el que cobren no cobreixen el cost de la producció d'allò. No, no, no cobreix. Abans jo no he sigut mai pagès, eh? Però me consta que hi havia subvencions per hectàrea o per arbre de l'arròs, per cada olivera, per no sé què. És que no sé encara sort de les subvencions. Eh? Sí, sí. L'arròs al Delta, fiqueu-vos-ho al cap, s'aguanta per les subvencions d'Europa. Està clar, eh? Està clar. He treballat allà baix i sé com s'aguanta, per això, si no s'aguantaria.
Para mí, pero la meva pregunta, vale, que és un lliure mercat i que com s'està guanyant la vida, però claro, del preu que li paguen al pagès, el preu que nosaltres cobrem al súper, hi ha una diferència superabismal, superabismal. Això sí que no controla ningú, és lliure mercat. Bueno, claro, és que vius en una economia de lliure mercat, claro. Sí, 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 és lliure mercat, però claro. Vull dir, suposo que si és tome pagès, inclús els supermercats ho puguis vendre directament al mercat. Si ara ho ven a un, ho podria vendre a dos i encara guanyaria ell i guanyaríem nosaltres. Bueno, hi ha gent que ho fa, eh? Fem lliure d'impostos també. Hi ha gent que ho fa, als mercats municipals, per exemple, sí. Els que venen pràcticament, molts són productors, que tal com ho cullen... Correcte, ho i si vas a internet, a pàgines d'internet, cada vegada hi ha més pàgines d'internet, sí, la casa del pagès, que sé, Pepito lo pagès, que venen productes frescos d'ell a preu més raó. Vull dir que els dos se guanyen més, ell se guanya més la vida i nosaltres ens ahorrem diners també. Bueno, crec que és un tema que aquí també... El món del supermercat, entre tot, va representar una comoditat per a la gent. Sí, home, claro. No ens hem d'enganyar. Tens surts, està clar. Des del punt de vista que la família va començar a treballar... Home i dona. Home i dona, gràcies a Déu, doncs va canviar tot això. Ja no es podia anar a la botigueta... Ni al mercat. Ma mare anava a la botiga Jordi cada dia. Claro. I el dissabte al mercat. Claro, dimarts i dissabte al mercat. Es comprava per al menjar del dia i tenies alguna cosa... Però vaja, que el pagès està mal pagat és tan vell com la raça humana, vull dir, o que considera que està mal pagat. Mm-hmm. Bueno, algo més de Paristo, tu què dius, si ho deixem parlar? Que es parla més que ningú, per cert, però bueno. No, home, ja al final ja em quedava poca cosa, també. No, ell diu que el pagès està mal pagat. Vull dir, bueno, això és una reivindicació antiga, no? No dic que no sigui veritat. Però és curiós que abans el pagès vivia del seu terreno, de la seva collita, i ara no pot viure. Algo de viure, no? Això, claro. No, si no es fa... Mira, vull sentir la ràdio. Ara la microagricultura ja no existeix. Vull dir, el minifundis no es pot viure. En 20 o 30 jornals de terra no vas a cap lloc. Primera, perquè els preus que traus allà... No, els costos, hi ha molts de costos. I els costos, i els líquids, i les ajudes... Qui està vivint de tot això? Però la gent que té la maquinària, tens que tindre tu la maquinària, i molta terra, per això renden, compren i fan de 5 partides fan una finca, no? Al final, lo Delta acabaran 105 famílies. Pues com va començar. Exactament. Com pega el món, ja t'ho dic sempre, sí, això, que el món pega la volta. És sí. Clar, els minifundis... Però el Rodi va més malament cada vegada. No hauria... No he dit res, anava a dir una cosa, però... El que m'he intentat que no siguin caciques. No digui res, el que dic per a l'altre sóc jo. Escolteu, el tema pagès el donem per amortitzat, sí, avui anant cap a Barcelona, aviam si el rep el president de la Generalitat, però volien també manifestar-se davant de la Conselleria, de la Delegació del Govern, etc. En fi, el Congrés ha avalat la proposició de llei del Parlament per a garantir la presència de caixers en zones despoblades. És una moció a la que s'han sumat el PP i el PSOE, una iniciativa que van ja defensar a la Cambra Catalana, Esquerra Republicana, Junts i els Comuns. Vox ha votat en contra, tindrà les seves raons. PP, PSOE, Esquerra, Junts, els Comuns, tots volen que hi hagin caixers en zones despoblades. Evaristo. No, a veure, que està molt bé. El problema és que aquell caixer no estarà vigilat, aniran a ficar els diners quan s'acaben, i claro, si no hi ha vigilat, com que aquí vigilantment moltes vegades s'enduen un caixer i no ven un caixer, si ho fiquen a un poblet de dos minuts, pues bueno, si tots siguéssim honestos i honrats diries, bueno, sí, però que un dia anem a un poblet i d'allò i se n'endú el caixer, què farem allà mateix, fiquem un altre? Bueno, és un perill, la veritat, que sí que es pot córrer, Bueno, jo miraré la part positiva. I aquí Evaristo mira la part negativa. Home, vols dir que no seria millor ficar una persona allà, encara que sigués una persona en un localet menys? No ho faran, això, Evaristo. No ho faran, del poble mateix. Les persones mengen. A veure, potser hi havia caixes a tots els pobles. Sí, espera't un moment. Tal com diu Joaquín, les coses són cícliques. No descarto que d'aquí uns anys se torne a la banca, que es deia abans, de proximitat. Aquí a Amposta i a Tortosa, quan s'ho ha puesto, d'oficines bancàries n'hi havia, bueno, un munt, inclús hi havia entitats, no diré noms, però fos propaganda, que tenien tres o quatre a diferents barris, no? Els pots dir que tots sabíem que tenien... Bàsicament les caixes, bàsicament les caixes. Jo pregunto una cosa, si hi havia caixes per tots els puestos, per pobres i tot, què passa, que abans eren més rics que ara? No, era diferent, el jugadorista, era diferent. Jo continuo sense entendre-ho, perquè jo recordo, per exemple, Masdenverge tenia
una Caixa Tarragona i a Hores Banc Popular. Sí, però és igual, una, però menys una. Sí, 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 i la Galera i Godall, sí. I total, podien hi haure... Per reduir personal. Possiblement hi havia... I costos. Possiblement tenia una o dues persones. Però clar, però és que després venen els bancs que tanquen oficines, tanquen caixers, després han tingut beneficis multimilionaris. A veure, segurament que una mica menys de beneficis... Que estic d'acord amb altres, i a més parlo amb propietat, que he treballat durant quasi 40 anys al món de la banca. Va haver una època que es feia política de proximitat, bàsicament les caixes, els bancs també, però no tant, però tots penseu mentalment en Amposta, no? Hi havia 4 o 5 caixes de pensions i 3 o 4 caixes tarragones en su tiempo, no? Sí, sí. Pues, d'una època de la crisi, molts de bancs van desaparèixer i molts pressupostos van fusionar, vale? Lo qual ja demostra que la cimentació era la que era, vale? Perquè tots el moment que es fusionen, el moment que es fusionen malament, el moment que es fusionen malament, es comença a sobrar gent, malament. Es comença a sobrar, sí, gent. Clar, hi ha un moment en què els marges baixen, perquè la mortalitat puja molt, els marges baixen molt, i diu, hem de fer polítiques de restriccions, de restrenyiments. El més fàcil que és, collons, tancar oficines, fotre gent al carrer, eliminar despeses d'IBI, despeses de lloguers, despeses de no sé què, en detriment de què? De la qualitat del servei a la gent. Llavors, què passa? Que a poblacions petites de 700, 800, 1.000 habitants, per lo menos teníem una entitat bancària, per lo menos teníem una entitat bancària que la gent del poble puguen allí, allò van tancar-ho. Ara s'ha ficat de moda los agentes, agentes de, que bueno, que això tinc els meus dubtes, però bueno, ja està bé, ho respecto, vale? Lo que passa que tens tu raó, Manel, o sigui, estàs dient, vale, tot això, però és que els beneficis, jolín, cada vegada van incremento. Estan llevant els rècords. Si la Gran Banca ha guanyat 47.000 milions, bueno, d'euros, una animalada d'euros, no? Pugen l'or tipo dels diners que et deixen i no donen res al quinter. Correcte, el marge d'intermediació ha creixut moltíssim i això ha provocat molts beneficis. Em vaig jo, em va la pregunta a dir, ostres, jo vaig dir el primer dia, quan vaig començar a veure tot això de les zones rurals, dic, jo crec que el govern s'hauria de posar, que ara ho està fent, potser em van escoltar, No, no t'estranyes. Ho vaig dir fa 4 anys, però este programa Manel arriba molt amunt, o què? No, Pedro Sánchez m'ha assegurat que el sent. Sí? Perquè jo vaig dir-ho fa temps, dic, jo crec que el govern s'hauria de posar i obligar a les 5 o 6 entitats bancàries que tenen avui en dia a que repartiguessin el territori en aspecte rural i a cada un li toca ficar un caixer o una oficineta, això... ni que sigui que jores. Hi havia zones rurals a Galícia que feien com un servei en autobús o en furgoneta, que anava pegant la volta com aquell que va al mercadillo, avui aquí, demà allà. No sé, no deixar la gent desemparada. El tema que deia Baristo, té raó, es va produir l'efecte secundari de que els caixers acaben explotant-los, rebentant-los, o que s'averia, o que si hi ha diners a venir a reposar-los, estic d'acord amb ell. Però això també passa a pobles de 20.000 i 30.000 habitants. Però que la idea és bona i no és per res. Tal com deia Baristo un dia que portava un retall, jo vaig dir-ho fa 4 o 5 anys, això que s'hi ha de posar. A veure, jo també dic una cosa. A veure, l'altre dia del govern, però si el govern forma part de CaixaBank... Aquesta acusació... Mira, esta acusació, jo vaig dir una cosa que no vos agradarà a ningú, ja sé que no vos agrada a ningú, però redueixen els bancs i les caixes, però els garitos polítics no en redueixen cap, eh? Cada dia n'hi ha més. Però què vols ara? Doncs pues molt, sempre, perquè el gasto és terrible. Però i els bancs... té el poder d'obligar de pagar impostos als bancs, que obligui a ficar... encara que no siguin tan ampuloses com abans, en mármol, en fusta, que siguin unes oficinetes, si hi ha una persona, si convé, i queda allò. Però el que no pot ser és que, per una part, gastem super, super d'allò, vinga garitos i vinga coses, i després a la ciutadania està abandonada. Pues que trobo I els jubilats encara més, perquè som gent que no tenim la capacitat de traure per internet i totes aquestes coses. I ens tenen abandonats, també. Joaquín no ha parlat encara. No, hauria d'afegir una cosa al que has dit, que és veritat. A vegades ho he dit, no? A tot això que és una reivindicació, tu, a la tele sempre surten els polets i diuen, no, potser que no tenim un caixer, vale, ficaran caixers. Però si no els, el que dic, si no els obliga l'Estat, o els dona, el que has dit molt bé, obligar, o s'acabarà donant diners, com sempre passa, perquè ells a pèrdues no aniran, vull dir... Però és el mateix que volia fer un exemple, el mateix que el Correus. O sigui, tu creus que al Mas de Barberans... o al qualsevol poblet de menys, és rentable portar una carta? No. Per això està Correus, de l'Estat. L'Estat perd diners. És deficitari, totalment. Perd diners per portar cartes allà. Si tingués que fer una companyia privada, no ho faria.
aquí vaig, que vull dir, a veure els estats, encara que sigui perdent, el que perden per aquí guanyen per aquí, doncs això dic que sí que s'hauria d'obligar, almenys els bancs, a fer però això. Però no fiquem el dit mai a la llaga. Bueno, no... Correus perd diners, però per què perd diners? No, per portar una carta, dic, a un problema que està a la punta de la muntanya. Però per què perd diners, Correus? No, dic, el director que hi havia, què feia? Quant diners va perdre? Ja no... Quant dèficit tenia, Correus? No entro, ja no sé. Ah, bueno. No, és que bueno. No sé, home. I tot, quan hi havia, antes hi havia un munt de caixes, sí, provincial, clar. Allò... Qui dirigia les caixes? Parlant de què els polítics poden arreglar. Qui dirigia les caixes? Extremadura, provincials, polítics, Caixa de Catalunya... I quan cobraven els polítics i dirigien les caixes? I a qui deixaven els diners els polítics? Bueno, és que bueno, no molem... A veure, si un metge vol curar una malaltia i no busca el principi d'aquesta malaltia, no me la curarem mai. I és així, podem parlar dels bancs i tot això, però què funciona? La Caixa de Madrid era d'un dels principals que hi havia. Van entrar els polítics tots allí, tots, PP, tots, i no, sí, no me'n deixo cap. La van arruïnar. I Caixa Catalunya, Narcís Serra, Caixa Catalunya. Targetes Black, després anaven... Bueno, ha sigut una merienda de negros, i ara ho han de pagar la gent, el poble. En resumides comptes, a mi em sembla bona idea que s'estudia, sí, que es fiquen, si no, caixers o oficines desplaçades, furgonetes, però caixers tenim un problema. Si s'han unit PSOE i PP, s'ha de tindre en compte, perquè no s'unixen per res. Ah, PP també ha votat que sí. Diu que sí, no? El que ha votat que sí. Manel està enamorat. No, que Ramon també està enamorat, diu. Jo estava responent un correu de certes coses. PP també ha unit a la moció? PP també s'ha unit a la proposta? Sí, PP, PSOE, Esquerra, Junts... Vox no. A la proposta de què? No sé de què parlem. A la proposta de llei per garantir la presència dels caixers en zones despoblades. Estem parlant d'això, com tu te'n vas a altres temes... No, però jo com el del PP no havia sentit ni dels altres... Jo el que dic és si és una moció que PP i PSOE estan units... És molt important. És una proposició de llei. És molt important que s'unisquen aquestes dues forces. Bueno, endavant, bona iniciativa. Jo l'apoio. A veure si realment se fa realitat. I me queda el dubte si em van sentir fa 4 o 5 anys o això que havien posat... No és que fiquen... És que en posta ja està... És perquè és el nostre poble, la nostra ciutat, ja és... els que queden, també de caixers, que en queden molt poquets, vull dir que no... O senyors, haurem de sortir en bicicletes i en cadires de rodes a fer manifestació, també. I tallar la carretera, sobretot, A la carretera. Que n'hi haurà 5 o 6, com a molt, comptant que n'hi ha 3 aquí. A la caixa, 3, 4... La caixa en té 2. La caixa en té 4 o 5. 3, 2, 5, 6, 7... I aquí en planta, potser. Bueno, va, anem amb els temes d'actualitat. Ja sabeu que els fiscals del Tribunal Suprem veuen indicis de terrorisme contra Puigdemont i contra el Tsunami. No és ara un fiscal, Ara són la majoria dels fiscals. Tot i que els dos capos estan enfrentats entre ells, tenen diverses maneres de veure. Tot i que, evidentment, no és una resposta, no és una conclusió vinculant, és a dir, ells diuen el que pensen, contradint el que deia el fiscal de l'Estat, que evidentment estava, diguem-hi, influenciat, suposo, per el poder polític del PSOE. En fi, ja veu que les coses se van embolicant cada vegada més. Evaristo, tu que tens datos de tot, tu trobes que els fiscals i els jutges també estan polititzats o no? Jo només te faré dues preguntes i penso que en això t'ho diré tot. Di qui és el fiscal general? De l'Estat, o? I qui és el Tribunal Constitucional? I qui representa més? Aquí. Jo crec que en això t'ho dic tot i com s'acabarà també, en això t'ho dic també. Però la justícia ha de ser independent, no? La què? Ha de ser independent, la justícia. Ah, dir-li al president això. No el provoques. No, home, és veritat. Ja ho veuràs si és independent. A veure, jo torno a continuar amb la opinió personal, ho vaig dir l'altre dia, ho torno a dir-ho, per a mi això del dia 1 d'octubre de l'any 2017 no va ser terrorisme. Va ser desordres, i després un tsunami democràtic, va ser desordres públics, va ser altercado de no sé què, però jo entenc que terrorisme, per a mi, és que hi haguen atemptats, que hi haguen bombes, que hi haguen execucions, això és el que entenc com a terrorisme. Ara, no sóc jutge, ni fiscal. No, a mi aquest tema ja em cansa, la veritat. Sí, és un altre tema. M'avorris moltíssim. Fa 7 anys que jo sigui mig. Perquè això ja fa massa temps que va, i el govern... Pues... té que pegar voltes per aprovar una cosa i vinga, pega per aquí, vinga per allà, els de Junts estira que t'estira la corda i els altres ficant-se les mans al cap i sempre estem igual. Aquí el que es tracta és que uns volen a Puigdemont, uns no volen veure a Puigdemont, pues, entrant per la Diagonal, no? Això està clar. I els altres pues, li faran la ola. Jo què sé, ja no sé si fer-li la ola o enviar-lo allà, no sé, en fi. Però el que sí que és veritat en els fiscals és que tot sí que està, vull dir, per què ens hem d'enganyar? I ho sap bé... Algo polititzat està tot això.
perquè no fa massa anys que no es canvia res, i per molt que estos xics diguen que això és terrorisme, si el fiscal general, que és el que mana, i evidentment té el beneplàcit del senyor president del govern, doncs no se tirarà endavant. Per tant... Jo crec que és al revés, eh? El fiscal té el beneplàcit del president del govern. Sí, sí, no, vull dir, bueno, sí. Ho acabo de dir. No, el govern és el que fica el fiscal. O recomana... Ah, ja ho va dir ben clar. Qui que sigui fiscal. Fulanito. I es diu fiscal general... De l'Estat. De l'Estat, sí, claro. del partit que governa, de l'Estat. El que passa que acaba... Llavors, quan canvia el govern, canvia el fiscal general, suposo. Aquí hi ha gent, la veritat és que també és lamentable, que això estic d'acord amb altra gent que ho ha dit, que jo, personalment, crec que està bé, que hem de fer l'amnistia, hem de fer tabla rasa i continuar i a veure on arribem, no? Però també és veritat que este pols que té este partit junts en aquest tema dona la sensació, perquè aquest tema es pot mirar des de moltes òptiques, no? Des de l'òptica política, nacionalista o sarcàstica. Jo ja me la miro quasi sarcàstica, no? I triste, perquè hi ha un munt de gent que sí que els aniria d'allò més bé, gent de base, gent que no té tantes històries com el senyor Puigdemont, i s'ha quedat penjada ara. Pues, home, fem una miqueta, a veure si entre tots arribem a un port i ja està, i no sé res més, no? Que jo personalment ni conec el senyor Puigdemont ni tinc res en contra, però me dona la sensació de que tot gira entorn a la seva persona. La seva persona tot gira al voltant dels 7 vots que necessita Pedro Sánchez per ser president. Però aquests 7 vots, mentre no complaguen al senyor Puigdemont en el que demanen, no diran avant. Evaristo. A veure, mira, jo, aprofitant aquest tema, dins d'aquest tema, vull parlar d'un altre. Resulta que el president del govern vol modificar el Codi Penal per amnistiar aquesta gent i rebaixar el Codi Penal. Jo seria més partidari de que això ho pot fer molt bé, però també el Codi Penal permet fer més coses que són més necessàries a la població. Per exemple, apretar més el Codi Penal per a aquelles persones que està avui defensada més el delinqüent que la víctima. La víctima se sent indefensa. Jo és que canvieu el Codi Penal per arreglar això. I el tema dels ocupes també és cosa del Codi Penal. Esta sí que és important per a tota la gent. No mirem sempre 3 o 4. Mirem... No estem governant per a tot el poble. No, sí, però estos 7 vots... Beneficiem a tot el poble. Estos 7 vots que necessita el president no van per aquí, ja ho saps. Sí, ell canviarà el Codi Penal. Lo modificarà. Si no, no ho podrà fer. Claro, ja. Pues que el modifique per això que ho necessita la gent. Mira, ara s'ha fet una immobiliària per alquilar pisos ocupes. Això no m'ha arribat. Pues bueno, això és una cosa molt necessària per defensar la propietat privada, que tots molt han guanyat treballant, per lo menos la majoria. I després, que el que no pugui tindre és que el delinqüent tingui més avantatges que les víctimes. No, vale? Perquè ja. L'altre, el sí i sí, van fer modificar en el sí i sí. Què va fer el sí i sí? Sortir violadors més pront al carrer, sortir més d'allò, i està, això és el que volien, beneficiar les dones i protegir les dones, sortir més d'esta gent al carrer, que arreglen això que és el més necessari, que cada dia sentim que maten a persones, violen a dones i tot. Que arreglen això. La veritat és que estem vivint uns certs despropòsits. Però jo, no vindré més, perquè sempre fan el joc al seu puesto, tio. No, parlàvem dels jutges i del fiscal general i hem acabat en violació. No, bueno, ell que... Això no ve dels jutges, també? No. Però no parlàvem... Sí, però... Sí, ell se referia... Sí, ja he entès... Que es fan lleis que beneficien a certs polítics de la mateixa... Que estan dins del mateix grup, eh? Però, clar, és que si parlem d'un tema, parlem d'un tema. Entre parèntesis. Parlem d'un altre, perquè, clar, tu sempre mos guanyes, Evaristo, sí, però... al carrer i diu, aquell no es passa per damunt, no, claro. Perdona, per damunt. Jo he dit, vull aprofitar aquest tema, però per parlar per una altra cosa. Sí, home, però és que és recurrent, lo de les violacions o dels ocupes, és recurrent. Ara estem parlant del tema dels fiscals estos, dels votos i no sé què. Però jo, si tinc una oportunitat a la ràdio, vull beneficiar tota la gent, a tot el poble. Ben fet. No només uns quants. Pues fes un programa... Si només tinc aquesta... Toni, tranquil. No, ja està, jo reconec. Estòmia m'eclipsa a mi, Ja modero, ja modero. Sempre fa la pilota al seu terrat i llavors agafa la pilota i sí, el partit s'ha acabat. És una tàctica... Vaig a beneficiar-me a mi, eh? És una tàctica, és una tàctica que té, però en aquesta ocasió... En aquesta ocasió... Me voleu escoltar un moment? Sí, sí, sí. Per favor. És una tàctica. És una tàctica que té, però en aquest cas ell el que volia explicar és que hi ha decisions del poder polític que beneficien a la seva casta i no
a tota la ciutadania. En canvi, hi ha possibles canvis de lleis, com feia referència ell dels ocupes, que beneficiaria tota la ciutadania, però aquesta no la toquen. Sí, és com aquest tema que van modificar, no es podia modificar la Constitució, i es van decidir una tarda que havien de modificar un tant per cent, vos recordeu d'això? Sí. I ho van fer-ho. Sí, però sí que s'ha claríssim. El problema està, sempre ho he dit, que nosaltres vivim aquí en terra, i ells estan a la nube. Però, els problemes de la gent de peu no els afecta. Anem a veure, Evaristo. Ara me fico al teu costat, vale? No, me deixes dir un segon? Uns segons. Tot això va de cara a ell ser president, res més. Bueno, claro, és un supervivent. Això ja ho sabem, ja fa dies que ho sabem. Anem a veure, i ara me fico al costat d'Evaristo, vale? Ah, pues sí que... Un problema sempre que diu ell, la sanitat, vale? Set, mos afecta la gent de peu. No he pogut parlar avui. No, ja parlo jo. Però, claro, ells viuen a la nube, que tenen mútues privades, que si no són amics del director general de l'hospital que diu vine demà que et visito, pues clar, no els afecta. Com l'educació. L'educació que dius tu, no, molt bé. No. Ells se van estudiar a Oxford, a Cambridge, ja no a l'Universitat de Navarra, no? Clar, no els afecta si aquí hi ha sobre... El tema de la seguretat ciutadana, què els afecta? Si ells viuen a places o urbanitzacions, en guàrdies privats i no sé què, no sé quantos. Clar, estan a la nube, no estan en terra. I mentre això no es trenca, no podem anar bé. Jo em vaig felicitar el dia que vas parlar. Molt bé, Evaristo, gràcies. M'he de trucar personalment. És que és així, és així, és així. Sí. Per tant, estem en una situació complicada i que els jutges tampoc ajuden gaire. Els jutges no ajuden gaire perquè està aquesta estira i arronsa entre les dues parts, claro, entre aquestes dues Espanyes que volen fer, perquè fixa-t'hi, i això ho parlàvem abans, el comentari del president del govern en una entrevista feta a la Sexta, quan li van preguntar què li semblava la cançó esta que podria anar a Eurovisió, aquesta que es diu Zorra, no sé si l'heu sentit. No, jo no l'he sentit. I ell va decidir tornar a aixecar el muro perquè és una cançó, bueno, pues que té les seues connotacions d'una frase que volen desmitificar, i se li va ocorrer dir, bueno, hi ha qui li agrada Zorra i n'hi haurà que estiran contents en lo cara al sol. Sí. És a dir... Sempre surt de test, per això. Clar, és a dir, un president del govern està jugant en este joc. Sí, això també és un bon tema, lo de la cançó d'Eurovisió. Escolta una cosa, jo, lo que sí, aprofitant, per fer incís i tal, los jutges, que parlàvem amb els jutges, podrien canviar la cara, tio, tots foten cara de mala llet. No podrien fotre una sonriseta de cara amable de quan en quan, tio. És que foten cara de mala llet. Jo crec que si vas a oposicions i fas una cara un tio simpàtic, no et trien, encara que en sàpigues molt. L'has escoltat, Patrus, la cançó esta que va a Eurovisió? No, però esta va o està... Però esta ha sigut un... És un tema curiós, perquè la... La tens aquí? No, home. Bueno, la busco. L'Eurovisió, esta cançó? Sí, sí. Hi ha polèmica? Sí, però la cançó, polèmica, però com sempre passa en este país, perquè ara, la idea... A mi m'agrada més Gwendolyn. Bueno, sí, Gwendolyn. Això ja ha passat, sí, ja ho sé. Ai, home, però... No, però a part n'hi ha altra cosa. I bailemos un vals. Bailemos un vals. El tema és... M'agrada sentir el que és la cançó. El tema és que és una cançó que, en teoria, els que l'han fet... Parla del de concepte d'este de Zorra, no? Que es diu aquí una... Però Zorra és una penjoll, no? Sí, molt bé, que d'altres d'amic una penjoll. Que cosa que, quan un... És el tema que s'ha dit... També és astuto. Quan un home... Sí, però quan un home... Sí, això sí. Quan un home fa el mateix que fa la Zorra, se li diu que és un machote, no? Machote. I quan la Zorra fa el que fa, doncs és una mala Zorra. Sí. A damunt, mala Zorra. No, però no està mala, que ens com a tonada, eh? Sí, com a tonada. Que rima. Sí, no? A mi no és nada. Soy solo una zorra que mi pasado te devora. Ya sé que soy la oveja negra, la incomprendida, la de piedra. Ya sé que no soy quien tú quieres, lo sé. Entiendo que te desespere, lo sé. Pero esta es mi naturaleza. Cambiar por ti me da pereza. Estoy en un buen momento, solo era cuestión de tiempo. Voy a salir a la calle a gritar lo que siento a los cuatro vientos. Estic esperant que arribi el estribillo. Si sale sola, soy la zorra. Si me divierto, la más zorra. Se alargo y se me hace de día. Soy más zorra todavía. Cuando consigo lo que quiero, jamás es porque lo merezco. Y aunque me esté comiendo el mundo, no se valora ni un segundo.
Bueno, pues aquesta seria una mica la temàtica. Sí, aquesta cançó ella, ella no és que tingui una gran veu, però bueno, té, té ritme. Aquesta cançó és que l'ha fet, no? La, quan l'expliquen, diuen que és això, no? Que és reivindicar, bueno, desmitificar aquesta paraula, i de... però després resulta que, com sempre passa en aquest país, ara no, ara resulta que les feministes, jo vaig sentir a la tele aquest dia, la presidenta, per exemple, dels feministes catalanes, diuen que no, que no, que és una cançó machista. O sigui, tampoc, saps com I com era el comentari de Pedro Sánchez en relació a això? Si algo de... Ah, sí, que els fatxes voldrien... Cara al sol. Cara al sol. Jo permetiu una xafarderia d'esta parella? Sí, home, sí. Ja, que no sigui la... Los que, la, los que canten. Això és una parella... Això, encara que no sigui la secció de la xafarderia, este són un xic i una xica, però ella, ella va ser la que va cuidar en ell de menudet. Sí, ella era la seva... És més gran que ell. La seva, anys, la seva nana, la seva... Ella era la seva cangur. O perd, la seva canguro. Era la seva canguro. No, és graciós, no? Era la seva canguro i ara som, bueno, som casats fa molt d'anys. Se porten com a 15 anys de diferència. Bueno, no, no, no tant, no tant. Però, bueno, però, és igual, sí. Però de totes maneres, una noia que crec que és peluquera o esteticient de... d'allí, d'un sí, sí, poble d'Alicant, i, bueno, aquesta afició va fer aquesta cançó. Però jo el que volia dir també és que per què sempre discutim tant del que va a Eurovisió? Que Eurovisió què és? No, no, és, la, la... és un muntatge. Però escolta'm una cosa, si no es parlés d'això, aquesta cançó dir, no l'escoltaria ningú. L'altra vegada, perquè la xica aquella que va anar dia paraules que no estaven, que la Real Acadèmia no, les, no li agradaven. Eurovisió no és un centre cultural, vull dir, és jo, des... jo, va anar aquell xic del, com li diuen, aquell de la guitarreta. Chiquilitriqui, chiquilitriqui. Chiquilicuatre. I a vegades ha anat gent... No el Robocop, el Cursaíto. No li donem tanta transcendència a Eurovisió. Escolta, jo que dic... Que és un festival de friquis. Jo que dic alguna paraulota podria anar també o no? Aquella cantant que va anar... Jo que dic alguna paraulota podria anar o no? Aquella cantant que portava barba. Sí, era un xic, una dona que era un home, sí, amb barba. Era austriac. O la Dana Internacional, que va ser el primer transsexual que va anar al festival i va guanyar. És un festival que es dona a conèixer. De tota manera, jo crec que aquí a vegades s'ha de jugar les paraules. Zorro és un tio espavilat, un tio que és audaç. Sí, claro, a Rome li dien el zorro del desierto, però zorra no és espavilada en este cas. Bueno, però zorra es pot agafar de les dues maneres. Pot sí, agafar no, de la manera no, que va agafar. Que soy un llista, que soy muy audaz, o que soy muy perspicaz. La zorra és audaç, és llista. Claro, és i no li agrada que no ho escolte, que no està obligat. Ai, però he vist-ho, ahí m'agrada. És ràpid, sí senyor. Ja et dic, jo només dic el que s'ha dit, que de ser una cançó reivindicativa, ara resulta que altres sectors també diuen que no és reivindicativa i que... És machista. No, i que és machista. Vull dir que... Bueno, la qüestió... Sempre hi ha polèmica. Per això dic... És buscar-li la punta a les coses per discutir i crear blocs a la societat. Aquí no, aquí no ens discutim. No, aquí no. Tots estem d'acord. És que no ens ficarem mai d'acord aquí en este país. Aquí sí, la tertúlia. No, aquí sí, però al país bueno, no. No sé. Senyors, perdíem tots. Ha hagut un intento de dimissió, vull... Sí, ha hagut un intent de dimissió per part de Toni. Sí, sí, sí. De Toni. Bueno, va, anem a escoltar unes paraules de l'alcalde d'Amposta que feia referència a la polèmica aquesta que està passant al Parlament, on hi haurà més de 100 ponències per parlar de que si tiren endavant el bo callaçat i el bo embolat, i que si no tiren avant. L'altre dia Xavier Pallarès, en declaracions d'Amposta Ràdio, deia que, bueno, si convé que es faci un referèndum, una consulta, per veure realment quin és el pensar de les Terres de l'Ebre respecte a aquest tema i no que ho decidisquen des de Barcelona o des de la Catalunya Nord, on aquesta tradició no existeix. L'alcalde d'Amposta, en paraules aquí en Posta Ràdio, també es referia a aquest tema i ho deia d'aquesta manera. A mi no em faria temor si tant una part com l'altra decidixen tirar endavant una consulta, perquè al final l'acabaríem derimint aquella opinió que tenim tots. No? Cadascú la seva, evidentment. Bueno, una consulta jo crec que Amposta concretament, jo vaja, igual m'equivoco i em tragaré les meves paraules, però jo crec que guanyaria lo sí als bous. Altra cosa potser si féssim consultes separades, vols llevar el bou embolat, sí o no, o vols llevar el bou callaçat, sí o no, o vols llevar els correbous, sí o no. Bueno, i en tot cas, sobretot és el tema de la llei. Aquí també jo penso que quan s'ataca un tema com estos, jo crec que s'ha fet molt mal fet. S'ha fet d'esquena a les Terres de l'Ebre, i s'ha fet no tenir en compte que el que es va pactar el 2010 va ser un acord, crec que en 114 diputats a favor, no? Dels 135 que té la Cambra Catalana. Per tant, va haver un consens, va haver una negociació de com se feien les coses. Trencar aquesta negociació així pot acabar comportant que, bueno, que aquella gent que vol les festes amb bous acabi anant al Tribunal Constitucional, i tots sabem que al final les competències, no? L'estat espanyol te digui no, això es pot fer. Bueno, pues així estan les coses, estan l'opinió de l'alcalde respecte a com està la situació i en aquesta possible consulta, Joaquín. Ui, no ho sé, jo les consultes me van ensenyar que si no les has de guanyar, mira-te un molt de fer-les,
però bueno, no ho sé, com, què passaria si es pogués fer una consulta? Bueno, jo crec que la llei d'esta, que es va aprovar, té marge encara de poder-se millorar molt i fer les coses acuradament. Però si això s'ha d'acabar fent un referèndum a cada poble dels que hi ha bous, doncs no ho sé, la veritat. No ho tinc tan clar, que guanyaria el sí. O sigui, sé que hi ha moltíssima gent, però bueno, és que la gent a l'hora de votar vota privadament, llavors no ho sé, igual n'hi ha sorpreses. Sí, això és veritat, el vot secret a vegades porta... Claro, no a vegades, jo és que no això sé. És com ara, l'any 2017, Joaquín, vale? Anar pel carrer i tu dius que estaves, que no eres independentista, uf, estava mal vist, claro. Per a quines terres nostres, eh? Molt, estava mal vist, molt. Però si ho haguéssim fet en secret, potser molta gent hagués trobat sorpreses, no? Perquè la gent a vegades s'associa amb les coses. En aquell temps, qui no era independentista era un fatxa. Era així? La gent... Ah, doncs tu ets un fatxa. Estava tenint la fatxosfera. Sí, jo no soc un fatxa, jo tinc el meu pensament i veig pros i contes i analitzo les coses. Tema dels bous, igual. Jo crec que diu unes grans paraules a l'alcalde, molt genèric és bous sí, i bous no. L'altra cosa és entrar al detall, que parlem sí, aquí l'altre dia del tema. Vale? Vull dir, una cosa és la festeta als bous, l'oberenar que anem allí la gent, que mollen dos vaquilles, que no sé què. Altra cosa és hi ha gent que pugui entendre que hi ha maltracte animal quan hi ha un tema de focs o cosa d'esta. De fet, el bo ambulat és, ho veig l'alcalde i té raó perquè jo soc d'edat i ho puc corroborar, el tema dels bous ambulats sempre l'he vist, ni que em perdonen, una exageració, perquè jo soc d'una generació que no n'hi havia de bo ambulat en posta, n'hi havia el grau. Sí, el i grau. És quan ve la democràcia i es comença a fer el bé, i t'hi puc dir que el primer bo ambulat que es va fer en posta va ser per la zona del Llarg. Per la Torreta, sí senyor. Sí senyor, home, que tenia l'edat per anar-hi. Un bou roig. Claro, però, i després se va passar, era un, dos, tres bous. Vaja, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 25 bous, claro, a veure, jo, això no em discutireu. Recordo que primer es feien bo ambulat la primera nit de festes. Claro, és massa per a mi, però bueno, no sé si és massa o és poc. A veure esto. Jo només diré una cosa, que una consulta és una acció molt democràtica. I tant. I parla el poble i decidix. Que no decidi que ets empres polítics, que parla el poble. No diuen que el poble mana, doncs que ho demostren. Sí, estàs a favor d'un referèndum d'això, d'una consulta? Sí, sí. Ah, per què no? Que parla el poble. Té dret a parlar, no? Clar. Sí. Alguna cosa més sobre el tema? Bueno, sí, que surti que el que surti la consulta, els que manen allà faran el que voldran. No, això t'anava a dir, que ara estan fent... Però no cal consulta. No, és que no l'ha dit ningú de consulta des d'allà dalt, eh? No, però m'han fet una pregunta... Però dic que no van dir els d'allà dalt, eh? Els de Barcelona no han dit res encara. Tu pots fer una consulta i portar 20.000 firmes a favor dels bous, allà faran el que voldran. Sí. Bueno, o 180.000 que en som aquí a les Terres de l'Ebre, no? Més o menys. Que som un poble taurí, sí, vull dir... Sí, home, clar. A veure, hem de ser realistes i claríssim, igual com Pedro Sánchez diem que fa el que fa per a la poltrona, no mos enganyéssim a tots els pobles d'això, si a les places de bous anessin tres persones no hi haurien fai. Bous? No. Pues no, ja està, no hi ha res més. I la plaça de bous s'ompli, per tant... Pues lo que deia, el berenaret, la cuerda, el punt de trobada... Si haguessin quatre no hi haurien de bous. Jo sí, com saps com s'acabarien els bous si poguessin menjar i beure als carros? Home, mira... Evaristo, va, que estem a la recta idees, final. Bona, esta, sí, bueno, sí, jo... per què? Per veure allò? Estem a la recta final. Vale. Només vull dir una cosa, si m'escolta l'Ajuntament, faig de cara a l'Ajuntament, que he vist que del Club Nàutic i tota la zona verda, he vist que quan he passejat per allà hi ha moltes bossetes de caques de gos i falten papeleres. Perquè, clar, la gent, si porta la bosseta i no té bona papelera, doncs què fa? La llança allí. I al costat de la piscina també trobo que falten algunes papeleres, perquè també la gent porta la bosseta tot el rato aquí a la mà, doncs no li va bé i la llança. He vist moltes bossetes negres, simplement. És una petició que li farem arribar a l'alcalde el proper divendres. Li arriba a l'alcalde que vostè... Ficar més papeleres. Més papeleres al passeig... Aposto que van els gossos. El Club Nàutic, zona verda, que per allí passeja... Aposto que va la gent a treure el gos. I després al costat de la piscina... Del Club Nàutic hasta el pont... Hasta la zona verda... El pont de la 340, de papeleres n'hi ha al tira, eh? Si no les han llevat. Perdona. No n'hi ha una tira. No n'hi ha una tira. Ara anem a veure-ho. No, ara que estem reivindicatius, diria al company, al senyor alcalde, que avui és quan la d'això de, com si diu, la font dels giribecs, avui si s'engega algun dia. Va, home. Molt bé, papereres i font dels giribecs. La font si no hi ha aigua. Sí, home, sí. Ja la faran. L'aigua és reciclable, aquella aigua. Fa la mateixa, no? Claro. Però això no, igual este cap de setmana per a... Bueno, carnaval, són carnavals, no? És carnaval i crec que ja es presenta avui, aquest matí, d'aquí un moment es presenta la festa de la carxofa, sí, ja suposo que alguna carnavals. Cosa es farà. Sou partidaris de la festa de carnaval, us agrada?
A mi ni em va ni em ve. A mi particularment no, però el respecto, que es faci, que veig que hi ha molta gent. Però es reconec que té èxit, però sí, sí. Soc d'una generació que no s'ha disfressat mai. No l'han viure massa. Mm-hmm. Evaristo? Jo personalment, que es faci, però jo tampoc no soc. Però que ho faci, ho respecto. Va gent i xalo, ho passen bé. Som tres sossos, com has pogut veure. Ja, tres carques. Tres tertulians sossos. Però a Papa Noel, no, que vinc disfressat de Papa Noel. Papa Noel. Però és que és un ball que no és autòctono d'aquí. Carnaval. Carnaval és un ball. Sí que és autòctono, que no. Una manera de fer. On era? Era a Tivenys, potser? A Godall, a Godall. A Godall. I a Tivenys me penso que també. A Tivenys no ho sé. A Godall és històric, el carnaval. Sí, l'època franquista. Quan estàvem prohibits, se feia igual. Bueno, doncs, mai és a quin posta, em deia la regidora, que seran més de 500 persones. No, molt bé, no, que sí, que sí. Que dic que a mi no em va, però que et baixi. Jo reivindicaria més la sardana, que fa molt de temps que no ve. Nosaltres som de la Jota, home. És un altre tema, va. La sardana, trobo. Sí, vale. És de la terra nostra. Tots els diumenges, si vols, el primer diumenge de cada mes, si vols, pots passar per el lloc on ho fan i vas per allà, Jota, amb... No, Jota no. Per a Jota i... No m'agrada saltar a mi. I fa mal els genolls. Sí. Ep, això és el final, més molt bé, doncs sí, és el final. Bueno, Joaquim, gràcies per estar amb nosaltres una setmana més. Perdoneu per totes les coses que diem. Gràcies. Moltes gràcies, perdoneu les paraulotes i no em fiquis més en Evaristo, que vindrà el protagonisme. Que no m'ho tinguin en compte. Hi ha algú que m'ho escolta, per sí, això. Cosa que a vegades no sé. El president del govern m'ho escolta. Vinga, Evaristo, gràcies. Adéu a tots.